a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but the beauty a rich man's world. Quan comenceu a estudiar un idioma, feu el que tothom fa, traduir totes les noves paraules a la vostra llengua. És totalment normal i pot durar uns mesos fins que comenceu a expressar-vos directament en el nou idioma. De mica en mica, un s'adona que aprendre un idioma no és traduir, no és fer un Google Trad a totes les frases, sinó és entrar en un sistema que molt sovint reflecteix una manera de pensar diferent dintre d'un marc cultural. Un profe, llavors, no és un traductor. Són dues feines distintes que, per molt que tractin d'idiomes, no tenen el mateix objectiu. Però la invitada d'avui sí que fa les dues coses. A més d'ensenyar el rus a drassanes, és traductora literària. I no qualsevol, Fa poc va rebre el Premi Ramon Llull per tota la seva trajectòria en la difusió de la cultura catalana a Rússia. I, entre d'altres, ha traduït autors com la Mercè Rodoreda, Manuel de Pedrolos, Joan Casas, Quim Monzó, Albert Sánchez Pinyol o Sergi Pàmies. I a banda d'això, és la nostra primera convidada que té la seva pròpia pàgina Wikipedia. Això sí que és un èxit. Comencem! Drassanòpolis, un podcast de l'EOI Barcelona Drassanes. Episodi 3. Ritme amb la Nina. Hola Nina, com estàs? Molt bé, Sí? bon dia. Bueno, aquest matí que tenim avui, que tu acabes de sortir de classe, Sí, a més, tu m'has comentat que ets originària de Moscou. sí. Què ha passat perquè tu de Moscou arribessis aquí a Barcelona? Ui, és una història molt llarga, però Endavant. resumint-la molt, és que quan jo vaig fer la carrera, vaig acabar la carrera de romàniques, amb la primera llengua de castellà. I la feina que m'ha sortit en aquell moment era treballar de guia. De guia i turística. intèrpret. Vale. Feia d'intèrpret a vegades amb algunes exposicions i també feia de guia. I entre la gent que venia hi havia gent que parlava un altre idioma, que a mi em feia molta gràcia. I com que la gent que parlava aquest idioma, que jo sabia en teoria que existia, però no sabia ben bé si era una llengua morta, viva o en quin estat estava, jo vaig descobrir que hi havia molta gent que parlava aquest idioma. A més, els nostres interessos coincidien, perquè en aquella agència el guia o la guia viatjava per tota la Unió Soviètica amb el grup. No era una agència tipus Intourist, que els grups anaven sols i a cada ciutat tenien seu propi guia. Sí. Nosaltres no, nosaltres viatjàvem i jo tenia moltes ganes de viatjar. Tenia 22 Llavors, anys. has pogut descobrir moltes Clar, coses de i viatjar. els catalans agafaven els viatges més llargs i més cars. Per això jo coincidia amb la gent que parlava aquest idioma i vaig començar dient 4 paraules. Bon profit, que no costava res perquè havia d'esmorzar, dinar, sopar amb ells. Llavors, no sé, vaig començar amb bon profit, bon dia, per quedar bé. Però la gent va resultar que els feia molta gràcia i m'enviaven material. De les coses més divertides que he tingut d'aquests intercanvis era que un senyor d'Os de Balaguer em va enviar un llibret que deia català en 2 setmanes. I amb aquest llibret, no vaig començar a estudiar. Aquest mètodes d'abans, que era en 2 setmanes pots fer tot, no? I també hi havia coses com, per exemple, em van enviar un disc de Joan Manuel Serrat de cançons tradicionals i el senyor que m'ho va enviar va tenir l'amabilitat de posar-me la traducció al castellà en aquells follos que posaven a dintre amb text, el text era en català, però ell m'ha posat tota la traducció i he après moltes cançons i després cantava la meva filla Dama d'Aragó per portar-la a dormir. Que fort, que fort. I llavors, i d'això, ja vas venir a Barcelona molt aviat o vas estar més a Moscou? Vaig estar molts anys a Moscou. Perquè vas ensenyar espanyol a la universitat allà, no? Sí,
després de 2 anys de treballar de guia, després va sortir una plaça una mica precària, tot s'ha de dir, perquè a tot arreu això passa, Ja no només m'imagino, aquí, sí. era una plaça una mica precària, de donar classes a castellà, però no a la facultat de filologia, a les altres facultats. Ok, I vaig passar quasi 8 anys donant classes econòmiques, història, dret i periodisme. I al final em vaig quedar a la facultat de periodisme. Vale. I allà donava classes només de castellà. Però mentrestant, a la facultat de filologia va venir la primera lectora de català, que era de Vilafranca de Penedès. Vale. Com que jo ja vaig començar amb aquella manera immersiva amb els meus turistes, he pensat, mira, no passa res, o sigui que ja que sé algunes coses, per què no em poso a estudiar? I vaig posar-me a estudiar. El mateix any feia el nivell A1, perquè m'anava bé per horaris. Vale. Feia el mateix any el A1 i B2. Vale. És un pas molt gran, Sí, no, entre els dos. sí, però si ets de romàniques i tens la base de Sí. castellà, llatí, francès, és És possible. molt més fàcil, sí. Llavors, amb A1 sobretot m'interessava la fonètica, la base, i al B2 la lectura, i ho feia al mateix temps. I més vocabulari i tot això. Okay. I és la traducció que et va portar aquí a Barcelona? Jo diria que és tot, perquè per una banda és estudi, perquè jo vaig fer un estudi sobre Cels Gómez i la seva obra, i per l'altra banda no tant la traducció com interpretació, perquè per tota una sèrie de casualitats vaig treballar amb un teatre que feia intercanvi amb el Teatre Romea. I vaig treballar a Moscou amb el director de teatre que es diu Ramon Simó. Vaig treballar amb ell a Moscou i ell després, com que li va agradar com ho feia jo a nivell de traducció i interpretació en l'escenari, em va convidar aquí a fer un curs pels actors que feia un director rus. I a partir d'aquí, o sigui que jo anava i venia durant bastants anys. I al final et vas quedar. I al final em vaig quedar. Llavors, com ho havia dit, tu, a més de professora, ets traductora i has treballat molt com a traductora i l'any passat vas rebre el Premi Ramon Llull a tota la teva trajectòria. L'any passat o fa 2 anys, no? Era l'any 23. 23, ja fa 2 anys gairebé. Sí. Tu, hi ha alguna... Com tries les obres o els autors que tradueixes? Si els pots triar, no sé si... A veure... Hi ha alguna cosa? O sigui, t'interessa més un que l'altre? Sí, això és lògic, perquè jo en primer lloc soc lectora i tinc els meus autors preferits o veig un repte i també m'interessa. Però clar, els traductors no sempre podem triar. Jo he tingut una grandíssima sort que quan era en càrrec era autor que m'agradava. I també he tingut la molta sort que com que sempre he treballat també d'altres coses, de dir no a algunes traduccions que m'oferien, però que no m'aportaven res. I llavors jo aquests sincerament deia que no. O també un autor que jo el respecto moltíssim, però jo veia que no era el meu, que jo no li trobava el seu ritme, Això m'havies explicat, no? Allò del ritme del llibre, que no és tant, per exemple, si fos una obra teatral o poètica, el ritme de la frase, sinó el ritme dintre de l'obra, no? Clar. Què vols dir amb això? És molt difícil d'explicar, és com sentir-ho. Quan jo feia un curs a la universitat, vam tenir la sort de fer com un seminari amb els grans traductors, perquè a Rússia hi ha molta tradició i molta escola de traducció literària. Llavors vam tenir la sort de veure els grans traductors, però de diferents idiomes. Era d'alemany, d'anglès, i va venir una traductora d'anglès
que és de Rita Wright Kavallova, doncs aquesta traductora era la traductora de Salinger, Vale. que jo estava enamorada de la novel·la del Vigilant en el camp de Sègol, Sí. I també traduïa Kurt Vonnegut. Vale. Llavors aquesta senyora, que ja era molt gran, ella deia que jo mai no començo a treballar des de la primera pàgina. Jo primer llegeixo el llibre i li busco com respira el seu ritme, i és molt, molt important. Vale. I ella ens va dir, voleu sentir com és el ritme de Salinger? I ens ha picat a la taula un ritme. I després, i com és Vonnegut? Doncs Vonnegut és... No sé, ara ho invento perquè no recordo quin. Llavors, jo potser no ho faig tant físicament, però ho sento molt. I això ajuda a trobar prendre altres decisions. Perquè, clar, és una cosa interior que no es pot definir gairebé, no? Clar, ahir toca la cosa sintàctica, sí, frases curtes, frases llargues, tu això ho sents, però hi ha llibres que tenen nervi, com molt, i les altres són menys plans, més plans o tenen uns punts de pujada molt forta, que porten, no sé, un exemple boníssim, però desgraciadament no ho podeu comprovar, és un llibre que m'ha copsat molt el seu ritme, és una novel·la dels anys 20 d'un autor rus que es diu Zamyatin, i hi ha traducció al castellà i al català. És una novel·la que es diu Nosaltres, o Nosotros. Sí? Està traduïda. És una novel·la com futurista, i és una novel·la distòpica. És la primera novel·la distòpica dels anys 20. Dels anys 20. Llavors, el ritme d'aquesta novel·la en rus és meravellós, o sigui, tu ho veus de seguida. I ni en castellà ni en català, de moment, no s'ha trobat. O sigui, hi ha... L'has llegit als 2 o 3 idiomes? L'he mirat, no l'he llegit tot, però al rus et situes de seguida amb les pel·lícules en blanc i negre de les primeres... Sí, és aquell ritme que existeix. Però és per una qüestió cultural, pot ser, quan llegeixes en rus, o és realment la llengua? És llengua. És la llengua. És la llengua, també perquè les llengües a vegades també tenen les seves limitacions. El que es pot fer en una llengua, a l'altra no. Per exemple, en rus hi ha, en teoria, i un gran escriptor pot fer una frase que ocupa tota la pàgina, fent infinites subordinades. Sí? Doncs aquí, ara fa 4 dies que traduïa Vaevictus. Hi ha un fragment que l'autor expressament fa una frase tipus Tolstoi, però al final fa un comentari, perquè suposadament fa aquesta frase per fer una guitza a la dona que està transcrivint, perquè ell ho està dictant. I li diu, t'ha agradat això? Dius que no? Doncs és una bona frase. O sigui, juga amb això. Doncs en rus és normal, i en castellà, en aquell cas, aquesta frase és pesadíssima. Clar, en rus fas el mateix i sembla que no ha passat res. Sí, o sigui que hi ha coses que sí que no es poden traduir. Hi ha coses que sí que són d'idioma i de tradició. Però, per exemple, una cosa que vas fer, i això, si no m'equivoco, era a 4 mà, era traduir tota l'obra de Chekhov al català, no? Sí. I aquí, que ha sigut el primer cop que ha sigut traduït de manera no indirecta, o sigui, de manera directa, no? Directa, sí. Directa és traduir el text original directament a la llengua d'estiva, diguem. Per què és tan important una traducció directa i no indirecta? És cosa del ritme, també, pot ser? També és cosa del ritme, perquè ha passat per... No parlem dels traductors dolents, que també existeixen, que s'equivoquen, o qualsevol persona pot equivocar-se, però no és el cas. Simplement passat per filtre d'un idioma, el text canvia.
Llavors, clar, si ho fas un altre pas, canvia encara més. És més descafeïnat, m'imagino. O cafeïnat d'una altra manera. Passa de aràbica a robusta. Clar, perquè, per exemple, algun traductor pot no notar, el traductor primer, pot no notar la ironia, i la ironia ja s'ha perdut. Vale. Però potser aquest traductor ha vist com massa ironia i a la tercera... Vale. O sigui, els criteris, És- els nivells sí. que van canviant. Clar, Perquè si parlem de coses, de coses professionals. Clar, perquè jo sé que això s'utilitza molt, aquesta traducció indirecta, vull dir, per exemple, al nivell institucional, a l'Unió Europea, tot això, que moltes coses passen per l'anglès i després es tradueixen a un altre idioma, però en el cas d'un text literari hi ha molts matisos que es poden perdre, com ho expliques. És que al principi a l'Institut Ramon Llull també pensava molt que les traduccions a l'anglès els ajudaran a vendre, a promocionar la literatura catalana. I no, ara tenen un programa que tots els traductors de tots els idiomes poden presentar el seu projecte i fer un resum i un fragment traduït, però al seu idioma. Vale. Perquè ni una persona que llegeix anglès no pot valorar com és el text a l'idioma original. Clarament. Llavors, abans vas parlar de les escoles de traducció que hi ha a Rússia, per exemple. La feina del traductor o traductora té una imatge o un reconeixement molt diferent a Rússia que aquí, per exemple? O en què es distingeix? Allà potser ja ha canviat. Jo, sobretot a l'època soviètica, o sigui que arriba fins als anys 90, la feina dels traductors es comparava amb la feina dels escriptors, en el sentit de que, per exemple, els traductors entraven al gremi, es pot dir així, no és de gremi, però al gremi d'escriptors. I aquest gremi tenia les seves avantatges a nivells econòmics i a nivell d'organització, i també la feina del traductor estava ben pagada. O sigui, realment un traductor podia viure només de traduir. Cosa que és aquí, potser alguns molt pocs de l'anglès s'ho poden permetre. Perquè està considerat com dintre del món de l'edició més que de l'artístic, quan al final és ser un escriptor també. Clar. I amb això, una pregunta que fem sempre aquí és, que és un poc fort potser a preguntar-te a tu com a traductora, però hi ha una paraula, una expressió en rus que no es pugui traduir, per exemple, o que sigui una de les teves favorites? Bueno, això és complicat perquè hi ha paraules que aquí, per exemple, la paraula intel·ligència en rus és una paraula bastant difícil de traduir, perquè intel·ligència aquí existeix, sí? Però què vol dir això? No és això. Es tracta d'una capa social que pot viure del treball no manual. Això no vol dir ni intel·lectuals ni tampoc intel·ligents. És intel·ligència. Com traduir-ho? És una paraula que apareix al segle XIX. Però és com d'élite un poc? No és necessàriament élite. O sigui, ni es tracta de tema material. O sigui, no són... No és de poder, tampoc, no? Ni poder, ni riquesa, que molts que pertanyien a aquesta capa social s'ho passaven molt malament econòmicament. Sí, no tenien ni poder econòmic ni poder polític, però és una part de la població, o si vols dir capa social, que per una banda no es dedica al treball manual, es dedica al treball intel·lectual. Pot ser periodistes, pot ser... Sí, poden ser professors, oficials, o poden ser persones que simplement es dediquen als estudis pel gust també i que tenen un cert nivell cultural. Per exemple, aquesta paraula és difícil de...
Però molt bé. Pues mira, ara arriba el moment de la secció de l'Enyaut, el nostre reporter oficial, que aquest matí ha preguntat als alumnes sobre els inicis del rus aquí a l'escola. Llavors, escoltem i després ho comentem. Vale. Hola, bon dia. Mira, l'any 70 es va obrir aquesta escola amb unes llengües. D'aquestes 4 que et diré, una no va ser la primera de llengües que es van fer aquí. Aquestes 4 són francès, rus, alemany i espanyol. Una no va ser la primera. Rus no, dius. Espanyol. L'espanyol no. I tu? Sí, el rus. El rus no. Doncs el rus sí va ser la primera d'aquestes llengües de l'escola i l'espanyol no, és veritat. Mare meva, no hagués imaginat mai. En aquella època es donava francès, a més, i era la llengua més important per aprendre. I per què devia ser que el rus va ser una de les primeres llengües? Per què penses tu? Doncs algun tema polític, segur. Algun tema polític, no? M'imagino. No tinc ni idea, no sé. Suposo que, pues que no li trobo gaire sentit. Trobaria més sentit que hagués estat el francès o l'anglès, però no pas el rus. No li trobo sentit, no sé. No tinc ni idea. El francès i l'anglès també van ser de les primeres llengües, Perquè potser aleshores era un dels idiomes amb més parlants, més parlat, i que tenia més projecció internacional en els anys 70. Potser el xinès no tenia la projecció que té ara. Llavors, saps per què al obrir aquesta escola el rus va ser un dels 6 primers idiomes dels 6, perquè a l'obrir-se era anglès, francès, alemany, rus, català i japonès també. Una d'aquestes persones crec que tenia una de les raons, o no sé si ho saps, Per una banda, clar, rus és una mica lògic, si mirem. Anglès és un idioma germànic, francès, romànic, japonès és un altre grup. Si anem per tema filològic, la llengua eslava amb més parlants i amb més importància, per exemple, a nivell de literatura, seria el rus. O sigui, a nivell filològic jo ho veig bastant lògic. Sí, no? Més que potser pel tema polític l'any 70. Bueno, és Guerra Freda, però aquí també sempre hi ha hagut, aquí a Espanya i a Catalunya, sempre hi ha hagut interès per rus, per raons històriques. Potser és per això. Pot ser. També perquè hi havia gent, filòlegs, que podien donar classes de rus. Potser també és això. O sigui, jo crec que és una composició... No hi ha una raó sola, crec jo. Pues sí. Però clar, s'hauria de preguntar als qui... S'hauria de preguntar a les persones que hi les persones que van muntar això. I tant. També potser, no sé, això m'han explicat no de l'Escola d'Idiomes, però de la UB, perquè a la UB també donaven classes de rus, i gent que anava... Clar, a vegades s'ha de mirar també les altres institucions, perquè era el mateix, no? Sí. També és una altra cosa. Doncs allà em deien que sempre hi havia algun agent de policia a classes de rus. En sèrio? Això m'han dit. Això no ho sabem. Això m'han dit de la UB de fa... D'aquesta època, per exemple? Potser abans. Potser abans. O sigui, a classe de rus hi havia un agent. Sí. Sí. Però, a veure, tot s'ha de dir que el control sempre ha existit. I tant. Sempre ha existit. I tant. Jo portava fa molts anys, els anys, sí, clar, era començament de 80, i en un dels grups venia una noia americana... Aquí vols dir allà a Moscou? Allà, quan jo feia de guia. Una noia que era americana, casada amb un espanyol, i va venir com una turista. Doncs després em van demanar si ha fet algun acte subversiu. Jo dic, no, és que sí. Jo ni m'he enterat que era americana. O sigui, sempre hi ha hagut
un control i Sí. una sospita. Claro, És claro. lògic, perquè era l'època... Era la Guerra Freda, Era claro. l'època de Guerra Freda. Que fuerte. Bueno, i per acabar, Sí. aquí fem jocs. Llavors, Sí. com tu ja portes uns quants anys a l'escola, a veure si et faig un mini quiz sobre l'EOI de Drassanes, o l'EOI en general, i a veure Però si espero pots... no quedar encertar- malament. No, tranqui. A veure, primera pregunta. Quantes EOI hi ha a Catalunya? Més o menys, tu crec... Hi ha moltíssimes. Moltíssim, però moltíssim, quantes són? 5 o 150? No, Com ni 100, podries- ni 5 ni 150, una cosa entre mitja. I què seria? Ah, una xifra, perdona'm. 50... 58, una mica menys. Hi ha 45 centres més 11 centres públics delegats, és a dir, que depenen d'una EOI. Per exemple, Viella, que depèn de Lleida, Sí. o Puigcerdà i Bueno, la Seu doncs, d'Urgell, et queda però al amb què? final pues, tot això serien 56, o sigui, no estàs Sí, malament. no estàs- estic malament. No malament. Bueno, doncs arribem al final. Moltíssimes gràcies, De Nina, per res. haver vingut. I De res. a tothom que ens ha escoltat, moltes gràcies de nou i ens veiem al proper episodi de Drassanòpolis. Com es diu adeu en rus? Desvedanya. Desvenanya. Adeu.